Bon dia! Bon dia! A veure si sembla vale. Estic mirant com poso molt. Vale, bon dia! Bon dia a tothom! Hola, com esteu? Bon dia! Bon dia, s'escolta bé? Quant de temps sense veure-us per aquí? Bon dia, Carlos! Ui, aviam això. Sabeu què farem avui o no? Molt bé, Igor, bon dia. Bon dia, Paolo. Bon dia, Biel. Bon dia. Bon dia, Jaume. Bon dia, Jaume. Quanta gent, molt bé. No sabem què farem avui. Bon dia, Mati. Què farem avui, Maria José? Val, doncs, us sona Disney? Us agrada fer activitats amb Disney? Doncs avui farem una molt xula. A veure, us expliquem una mica. Doncs anirem traient... Oi que tots amb els mòbils feu servir les caretes, els emojis, els emoticonos? Nosaltres hem preparat un joc amb emoticonos avui. La Maria José ja està donant pistes. Doncs nosaltres anirem traient emojis i vosaltres doncs només us heu de fixar molt bé amb l'emoji que estem traient i llavors doncs penseu una mica a veure a quina pel·li pot ser aquesta de la que estem parlant. Val? Anirem posant també música per donar una mica de pistes. Amb la pel·lícules traurem 5 emoticonos. I mentrestant sonarà una cançó. Primer sonarà una cançó difícil, Maria José? Una mica difícil, sí. Una mica difícil, que nosaltres hi ha algunes que no les reconeixíem, perquè no sonen les lletres de la cançó, és només musical. I llavors, després direm, vinga, de quina pel·lícula estàvem parlant? Quan endivineu, potser posem la cançó real de la pel·lícula per veure si és aquesta o no. Sí? Aviam, comencem ja, Maria José? Sí, fem una de prova, a veure com surt. Sí, millor. Val, mireu. Bon dia, Laura. Val, doncs... Vale, mireu, comencem amb una de prova. Sí? En aquesta de prova ensenyarem 3 emoticones. Que sí, Maria José? Jo ensenyo una, la Maria José ensenya una altra, jo ensenyo una. Cadascú... I és com que es van ajuntant. Sí? Aviam si algú l'adivina. Nosaltres us direm 3, 2, 1, ja, per escriure el nom de la pel·lícula de què estem parlant. Clar, us heu d'esperar, Us heu d'esperar una mica fins que estiguin tots. Val, doncs comencem, Marta? Comencem. Música... Pol. Escoltem la música, aviam si algú que també ens dona pistes, potser les coneixeu, les cançons. I sortirà una emoticona per aquí. Poses tu? Val. S'escolta bé la música? Aquesta és de prova per mirar si se sent tot bé. Se sent o no? Sí, fluixeta, però sí. Molt suau aquesta música, Doncs comencem. Primera emoticona que traiem. Què és això? Qui ens diu què és això, sisplau? Aviam. Puc pujar més la música? Està forta, Un tauró, molt bé. Un tauró, molt bé. Ara la Maria José ens treu la segona. I hem d'ajuntar aquesta amb la de la Maria José. Què ha tret la Maria José? Què és això?
Me'n vaig. I l'última pista... Una lupa. Sí, tenim un tauró, una lupa i un... Ui, què és això que ha passat? No és una paella, és una lupa. Què és això? Què està passant ara? Un peix, molt bé. Un peix. Molt bé, Anna. Llavors, quina pel·lícula és? Que té un 3, tauró... 2, Ui, se'm gira. 3, 2, 1... Ja! Tauró, peix i... Molt bé, buscant de Nemo. Molt bé. Perfecte. A mi se'm giren, Molt bé, doncs aquesta era de prova. Val? Ara ja comencem en sèrie. Comencem amb la primera. Poso jo la cançó Maria José o tu de la primera? La cançó difícil, posem primer. La difícil tu, va. Buscando a Nemo, molt bé, quanta gent, molt bé, és que ens estan sortint ara. Ho han encertat tots. Molt bé. Molt bé, Miel, molt bé. Vale, ensenyarem i quan diguem 3, 2, 1, escriviu el títol de la pel·lícula. Abans esperem, perquè hi ha algunes que tenen les mateixes emoticones i canvia alguna. Sí? Vinga, poso la cançó. Molt bé. Primera emoticona, aviam què és això, qui ho sap? Quin animal és aquest? La cançó que està sonant és de la pel·lícula. Molt bé. Un cèrvol, molt bé. Cèrvol. Perfecte. Tenim un cèrvol. Molt bé. I ara? No és un gat, Sergi. Què és això? Ara ja queden pocs d'aquests, Què ha sortit ara? Vinga, què és això? Següent. Ens han dit el nom. Directament, clar que sí. Alola, filla vostra. Val, molt bé. Molt bé, tercera pista. Princesa Morena. Eso me despista un poco. El cèrvol, Lola. Bueno, ninot de neu, diguem, no? I la princesa Morena. Amb una corona. Sí, sí. Mira, Marta, ens diuen que no s'escolta gaire bé la música. La pujo més? Una miqueta. Sí. Així? Més fluixet, Ah. pot ser millor. Ara? Molt bé, Pol Ricard. Sí, Sí? ara sí. Molt bé. Següent. Molt bé. Maria José, toca. Perfecte, gràcies. Aquesta què? Qui és aquesta? Qui pot ser aquesta? Puja més. Espera, que aproparé l'ordinador. Ja estan dient el nom. Us heu d'esperar, que encara queda una pista. L'última pista ja... A veure, Marta. Ho he endevinat, aquesta, hi ha molt de Molt neu. bé. Amb el ninot de neu. Molt 3, bé. 2, 1. Bueno, ja ho ha dit tothom, però us heu d'esperar una mica, L'Anna, molt bé, ens estan dient els noms. L'Anna, la Elsa... Ah, que bé. Qui representa aquest? A quin personatge representa aquest? Aviam si algú sap com es deia aquest personatge a la pel·lícula de Frozen. Algú sap? El nom d'aquest personatge a la pel·lícula de Frozen. És Ben, molt bé. Ben. Molt bé, Lourdes, ens ho ha dit. Molt bé, Lourdes. Molt bé, és que aquesta pel·li us agrada molt, És xulíssima. Ara toca la cançó, aviam si era aquesta. Aviam, ara podem cantar. A veure. La cançó... Que havíem pensat en Frozen. S'escolta? Frozen 2.
esta noche aquí más, ni una huella queda ya. Soy la reina en un reino, viento y soledad. El viento aúlla y se cuela en mi interior. Lo quise contener, pero se escapó. No dejes que sepan de ti, que no entren, siempre me dijo a mí. El Juga. No han de saber, ya que más da. Suéltalo, suéltalo. Ja té temps, aquesta cançó? Sí. Molt bé. Molt bé. Doncs passem a la següent. Vinga. La següent m'espero posar la cançó perquè es coneix molt, Maria José? Sí, sí. Aquesta m'espero una mica. Comencem a donar pistes sense cançó perquè és molt fàcil aquesta, sí? Primera pista, surt una cara trista, plorant, una cara que està plorant. Ai, pobret. Què pot ser això? Què pot ser això de Disney? Una cara plorant. Hi ha moltes pel·lícules de moments de plorar. Que ens fan plorar, sí, sí. Següent pista. Jo no deixo aquí perquè aneu pensant. Ui, què és això? Què és Quin això? animal és aquest? Què penseu? Un gos. És un gos. Una persona... La Maripau està A pensant. veure, Maripau, pensa. Del revés, diu la Laura, perquè plora. Del revés parla de les emocions, però no, esperem un moment. No és de aquesta. pista. Molt Un bé, ja ho han dit, un senglar, porc molt bé. senglar. Molt bé. Molt bé. Següent Següent pista. pista. Ara aquesta ja és... Bueno, encara no, una mica. Una corona. Ah, Una corona. Molt bé. És per ell, la corona? no ho sé. A veure la següent pista, perquè No pot és un ser... elefant, Pol Ricard, és un senglar. Sí, és que s'assembla una mica. Val, Sembla, doncs, perquè... la Molt bé, següent Marta. pista... Següent pista ja sí. Ara posa música. Se sent o no la música ara? Jo crec que tinc l'ordinador molt lluny. A veure, i ja... Ui, que està raro. Què us sembla així? Home, així ja Maria José em dit la pel·li. Val, doncs, quina pel·li és aquesta? Aviam, el primer que ens ho diguis ho llegim, va. 3, 2, 1, ja! Aviam qui ens diu el nom de la pel·lícula. El Rei León, molt bé, El Rei León, molt bé. És Molt la primera bé. que dius, Andreu. Val, doncs, escoltem La A veure. cançó... la cançó xulíssima. Falta aquí que estan jugant quan són petitets. Sí? Qui sap com es deia l'amiga del Rei León, del Simba? Com es deia l'amiga del Simba que era petit jugant amb aquesta cançó? No ha habido nadie como yo, tan fuerte y tan veloz. Ser el felino Com más es diu l'amiga amb la que juga el Simba de petit? Molt bé, Nala. Nala! Molt bé, teniu fans de Disney, ja que ho saben tot. Sí, i a veure qui se'n recorda com es deia l'amic d'aquest. Ui, L'amic, no aquest. Que era més petitó. la Nala i el Simba són els que estan jugant en petit, però necessitem l'amic d'aquest. Que és supergraciós. Molt bé, Sergi. Timon, molt bé, Sergi. Timon. Les pel·lis de Disney. Molt bé. Molt bé. Següent pel·lícula. A mi m'agrada molt aquesta pel·lícula que toca. A mi també.
Ui, quina pista, Marta. Bueno, hi ha moltes de Disney que ens agraden, així Sí, que quasi tampoc totes. no. La primera... Ara poso música, aviam si s'estén. Si la pujo m'ho dieu. Ara està més a prop l'ordinador. Va, Cosa que són molt baixetes les instrumentals aquestes. Així? és que està començant, no? Sí, és que és molt baixeta. Bueno, primera pista és una pel·lícula Oh! d'amor. Una pel·lícula que va d'amor, de Disney. N'hi ha moltes, de Disney. Val, Primera pista. doncs, segona pista. Què és això? Què és Quin això? animal és aquest? No està molt alt? Una mica, però s'escolta bé. Jo sento molt alt. Apu! Molt bé! A l'Apu de los Simpsons, no! De los Simpsons, És un mico, molt bé. Jo Molt sempre bé. és aquest. A veure, següent pista. Ah, A l'Apu, que ha dit el Rubén, no? sí. Ui, què porta aquest noi al cap? Què és això? Porta una turbant? diadema? Què porta al cap aquest que us estic ensenyant, aquest noi? Molt bé, un turbant. Molt bé. Un turbant, molt bé. Ara la pista més fàcil. Què és això? Diuen... A un... A un pis? A un On pis viuen? Què petit? és això? Què és aquest d'aquí? Un palau. Però ja que sona l'altre. Un castell, molt bé. Mireu, què us sembla aquest castell? Els trobem Sí, aquí a Barcelona, aquest tipus de castells? A mi em sembla que no, Un És- palau, un castell, Sembla molt bé. molt gran. Val, i Molt bé. l'última... Ens queden dos. Ah, Aquest no l'hem ensenyat. se m'ha escapat. Clar, perquè és una història d'amor, hem dit. Clar, i no és amb un mico, no? També se l'estima molt, Sí, és veritat. Molt bé. I l'última, que ja sí que endivineu quina pel·lícula és. Tarà! Qui és aquest? L'Alhambra. L'Alhambra. Doncs sembla, una mica. Qui és Val, aquest doncs, d'aquí? El geni. Aquesta pel·li va sortir al Carnaval, aquest any ens vam disfressar nosaltres d'això. I gent del Sí. primer pis també. Heu vist el vídeo? Repetit. Molt bé, l'Aladín, l'heu endivinat molt bé, endevinem Molt bé. enseguida. Molt bé. Quina cançó Ara tenim sí. de l'Aladín? Aviam, ara si algú endevina el títol de la cançó que posa la Maria José. Com es diu la cançó? Potser també us sona, del Carnaval? Del Carnaval l'heu escoltat, el Carnaval de l'escola. Carnestoltes. Em salta la làmpara. Una noche oscura en el Aquí. Baja tienes una banda sobre ti. Mi amo en un pispás descurrarás de su genio para repartir. Uso mi magia y vence el marco que la fulminante a punto de explotar. Y ya verás que frases chupas solo la lámpara te va a explotar. Y yo te diré, señor, ¿cómo se llama? Són els dos que ballen aquesta cançó. Sí. Qui sap qui es va disfressar de geni a l'escola? Hi havia dues persones disfressades de geni a l'escola.
Una de primer pis i una de segon. A veure qui se'n Una del primer recorda. pis i una del segon. Un genio muy genial, molt bé. Molt bé, Qui es va Sergi. disfressar de geni a l'escola per Carnestoltes? No hay un genio tan genial. Molt bé, us sabeu els títols de les cançons i tot, eh? Ah, molt bé, és Noemí que estàs i molt tu. xula. La Noemí era una, però ni la Maria José ni jo ens vam disfressar. Hi havia una altra persona disfressada de geni. No érem la Maria José Del i jo. segon pis. A veure, penseu. La Noe del primer pis i del segon pis, qui es va disfressar de geni? A l'Ignacio? L'Àlvaro! Molt bé, recordo. Lídia! Rubén! Molt bé, l'Àlvaro. Molt bé. Sí, sí, doncs passem a la següent pel·li. Següent pel·lícula que és... Vale. A Següent veure... pel·lícula... Espera que poso la cançó. Molt bé. Comencem. A veure... Ui, la música... L'Àlvaro. Sí, molt Una bé. persona morena, com jo, una persona morena. És de les protagonistes de la pel·lícula. Hi ha moltes morenes a Disney, eh? No sé quina serà. A veure, següent pista. No sé si per a la música, que és molt fàcil, eh? La música... Sí, sí. Què és? Un cor? Val, doncs això vol dir que també una història és una No sé que hi història ha moltes a Disney que s'enamoren, eh? d'amor. A veure, següent pista, Marta. Següent pista. Surt un... Què té aquest noi al cap? Surt un noi de color groc? Amb algo al cap. Té una diadema, com el un turbant, com el d'abans, una diadema, han dit. Molt bé. Bon dia, polvotet. Un rei. Bon dia. Surt un rei. Però, El fill del rei és, eh? Oi que sí? És el fill. Com es diu el fill del rei? Una corona, molt bé. Un cor també ha sortit. Tenim la corona, el cor. molt bé. I Un príncep. Un molt príncep. Bé, és un príncep. molt Qui bé. passa aquest príncep, Maria José? Doncs fixeu-vos bé, perquè... Què és això? Té cara de bo? O de dolent? A mi em sembla que és una mica dolent, no? Una mica El agressiu. príncep, eh? Sí, és com un demoni, no és exactament un demoni, però... és dolent, Molt bé. dolent. Us estem donant moltes pistes, eh? Sí, sí. I la última, La última ja sí que l'endivineu, segur. En seguida. segur que sí. Esteu preparats? La passaré ràpid, vale? Sí, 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 ràpid, ràpid. Preparat, eh? 1, 2 i 3. Oh! Què és això que he passat ràpid? És dolent, molt bé. Bueno, és Aviam si dolent ho al heu vist, principi, això que passa però perquè... ràpid. Però bueno, després no, És només al principi. A veure... Marta, torna a treure la pista, va, que no la hem vist Ràpid, eh? Què gairebé. és això que està passant per aquí? Ui, ja està. A veure, Ja mira, saben la cançó, ja ho estan molt endivinant. bé. La Bella i la Bèstia, Molt faltava la bé. rosa. Quan hem començat tenia aquesta rosa, que és el que he tret al principi, que no es veia bé. És una rosa com aquesta dins d'una capsa. Val, a veure si escolteu la cançó. Aquesta cançó m'agrada moltíssim. Per mi és de les millors de la peli.
Eso era ella. Escolta bé? És del principi de la pel·li, aquesta. És molt trista, la pel·li. Bueno, però un final molt maco, Marc. Molt bé, Lídia. La Lídia ens ho sap tot. La Lídia... També li agrada molt Disney. Molt bé. Lo más extraño. Val, doncs... Molt bé. Sau. Toca una altra pel·li. Ui, Maria José, Sau, són i mitja, sí que ha passat el temps ràpid. Ui, sí, encara ens queden moltes, eh? No sé com ho farem. Perfecte. Anem més ràpid, no? Anem ràpid. Sí. Sí. Val, doncs... Aviam, següent pel·lícula. Trec la primera pista perquè no va amb música. La posarem després, la música, sí? Sí, perquè no és molt coneguda. És una persona... És rossa o és morena, aquesta persona que surt? Una noia... Mireu, com el meu cabell, el mateix color. No, Marta! Una persona rosa. Molt Primera bé. pista. Aviam què ens treu la José. Segona pista. Fixeu-vos bé, perquè... Què és això? Què és això que serà la Maria José? És una mica complicat aquest, eh? A veure si algú Aviam si sap quan què és se'n això. domina. Una noia rosa, molt bé. Aviam què és això que has tret, Maria José. La tapa d'una paella. Un anell... No és un anell. Una nau, No és una nau, no és un ovni. És que és una mica complicat aquest, Molt bé, eh? algú ha Molt dit. bé. Sí, sí. Un agujero. Un forat. Un forat. Molt bé. Molt bé. Val, doncs... Molt bé. En tenim... És una noia rosa i un forat tenim de moment. La número 3... Espera, perquè no la trobaré. Una noia rosa amb una... Corona. És una pel·lícula Disney. Clar, perquè... Una corona. Molt bé. Rapunzel, diuen per aquí. Espereu, perquè encara no hem donat totes les pistes per saber-ho. No és Rapunzel. No, no. Tenim... I ara? Aviam, Maria José, què ens treus? Trec aquesta per la noia rosa amb corona, eh? Quin animal és aquest? Quin animal és? És un animal que està supercontent, no? A veure... La bella durmiente, no, Egor? Espereu a dir el nom, a que surtin les pistes. Sí, És un sí. gat. Molt bé, Marc. És que aquesta és una Clar. mica més difícil. Val, i a veure... I l'última Hi ha una pista. altra? A veure, Marta... L'última pista és aquesta. Un... conill. Un conill. Molt bé. Podríem haver tret una altra pista aquí, ara he pensat, Maria José. Aviam si sabeu quina pel·lícula és amb això. Si no, us direm una altra pista. Sí, Que no jo la tenim la vaig vista, no? preparar Tenim per si de cas. una princesa rosa que cau en un forat i surt un gat i un conill. Molt bé, Alicia! Molt bé. Molt Mireu, bé, hi havia una la altra pel·lícula pista d'Alicia en el que País era de les Meravelles. la reina. La reina dels cors, molt bé. Falta el sombrero, esta. És veritat. Jesús, tens raó. Però és que hi ha algunes que si les posem és molt evident. Falta el barret, molt bé. Molt bé. Vale, mireu, m'ho havia apuntat aquí. Havia apuntat aquí, falta. Però bueno. I la cançó? Sí, a veure, és que... D'Alicia, les cançons no són molt conegudes, són més instrumentals. Llavors, són molt tranquil·les, estan molt bé per descansar.
Ah, és que les instrumentals se senten molt baixes, Maria José. Sí? Ara. Molt bé, Alicia en el País de les Meravilles. Tema que també s'ha fet per Carnestoltes de l'Hora. Molt bé. Molt bé. Passem a la següent cançó. Va. Som-hi. Poso cançó i dono una pista, Aviam. Ai, espera que no sé què he fet, que me n'he anat al títol. Ara. Què és això? Un petó! Està mig tallat, se m'ha tallat a l'imprimir. És un petó. Un petó per Un vosaltres. petó. Va, el següent Un petó. pista. Fixeu-vos bé. És una altra noia morena. Una noia morena amb un petó. A veure què penseu que pot ser això. Va, penseu una mica abans de la propera... Que de no la sé, següent com la pista. cançó. La següent pista és molt fàcil. T'ensenyo? Un barret per anar a la piscina. Però fixeu-vos bé perquè jo tinc aquí Aviam. una altra... Ai, no, és que tu estàs... Jo estic a baix, no estem al revés. Oh. Bueno, doncs imagineu-vos que és aquesta dona la que Ho té porta aquí el al barret. cap. Harry Potter. Un petó, una dona amb un barret, que aquest barret sembla de què? D'una persona, Dolenta, no? una persona dolenta, aquest Jo barret. penso que sí. A veure, següent Que està pista. tota l'estona, es queda dormint. Molt bé. Dormint. Dormint. I per què? Per què s'adorm? Perquè té molta son. Mm-mm. No, perquè li donen una... Què és això? És el barret de bruixa, molt bé. M'està arribant ara. Sí, és que arriba amb una mica de retard. Perquè li donen una poma vermella, molt bé. Molt una bé, poma. però per què? Per què? Perquè no podem menjar pomes? Nosaltres? O per què no es va posar malalta? Què li passa a Es va aquesta dormir. poma? A veure... Què li passa a la poma? Perquè a mi m'agraden molt les Molt bé, ho pomes estan dient. vermelles. Estan dient la resposta, ja. La Blancanieus. Bueno, perquè molt té bé, vagina, clar. Home, molt bé. Escolta, sou uns autèntics fans de Disney, Sí, sí. Molt bé, molt bé. Aviam quina cançó hem posat coneguda. La que he posat jo abans és la de l'inici de la pel·lícula. Però, escolteu, ara... Ai, I enanitos és que no n'hi ha. Els nans no estan. No tenim. Ai, ho! Ai, ho! Ai, ho! La Blancanieus, molt bé. El petó li han de donar a la princesa. Molt bé, està al revés. Així. molt bé. Ui, ara toca per mi la pel·lícula més difícil. Ai, sí, és veritat. Que sí? I Ara pot toca ser la més aquesta, difícil, noia. els pares la coneixen, perquè Jo aquesta pel·lícula he de dir que no l'he vist mai. jo sí. Val, Tu que l'has doncs... vist, poso la cançó ara o després, Maria José? La cançó, La cançó ara o bueno, després? ara, no? Perquè igualment... És una mica difícil aquesta pel·lícula. Potser hi ha gent que la coneix,
però jo no. Els que siguin molt fans de Disney, potser la coneixen. Surt Val. aquest instrument. Quin instrument és aquest? Naturellement, the Qui Aristotle sap quin instrument és aquest? bets are blessed És una flauta? with arms and faces, which bets know best all the gentle social Què és grace, aquest instrument? which bets live on green and loving bats. És el que toca la Lisa Simpson. The Aristotle cats, they show Aristotle Ui. getting bearing when they're seen La upon cançó potser ens dona pistes. L'han dit ja. Saxofon, li toca a la Maria José una pista. Molt bé. Mireu, Un altre gat. Un altre gat. Abans ha sortit un gat. un gat, un saxofó... A veure, següent pista, Marta. Què és això? Un teclat. Un teclat. Tu ja la saps, Lorena, que tu ets la fan número 1 de Disney. Molt bé, un Un teclat. teclat. Mireu, i aquest instrument, qui sap què és? És que tinc aquí? Ara. Crec que és el que s'està escoltant. Aquest d'aquí quin és? They show Aristotle getting bearing when they're seen upon an airing. And Ah, molt bé, ja ho has tenit la estem cançó! Has tenit la pel·lícula, molt bé. I l'última pista era un altre gat. Clar, come on, kitties, play. Oh, perquè Altre surten gat, molts. Molt bé. Jo no he vist aquesta pel·lícula, ho he de dir. Doncs l'has de veure perquè és xulíssima. Us agrada aquesta pel·li, els que l'heu vist? Ara que tenim temps a casa podem aprofitar i veure-la. Ara que hem de fer Clar, el casa. cap de setmana. Molt bé, doncs passem a la Molt bé. següent, perquè no ens queda... Los Aristogatos. Molt de bé. temps. No ens queda molt de temps i comencem... Val, doncs... Ui, a veure, que paro la... La música. No l'he vist nunca. Mira, ja tenim feina bueno, per aquests dies. Veure la de fet- pel·lícula de Disney que no hem vist. De fet, era Molt bé. aquesta. Val, doncs vols començar, Marta, amb la Sí, poso la superpista? música, vale? La música de la següent pel·lícula. Va. Foc! Hi ha foc a la Foc. pel·lícula. Hi ha foc. Hi ha foc a la pel·lícula. Quina serà? A veure, què més? No m'ho De la crec, la peli. Laura. Què més surt de la peli? Què és això? És un gat? És un gat, Marta? Un gat... Un gat més gran. És un gat més Molt gran. més gran. Molt més gran. I més perillós. Sí, sí, jo no m'aproparia, no. Un tigre. Un tigre. Aquí. Molt bé. El foc, el tigre, molt bé, Marta. Següent Molt bé. pista. La següent pista és un Un os. ratolí. És un ratolí? Tigre. Ens estan sortint els d'abans. Aquest. Què és, Marta? Un animal de companyia domèstic. Ah, Tenim a sí? casa. Ai, doncs... No, un os, Això molt bé. m'agradaria, està sortint Ara. Molt bé, és Un os. No es poden tenir a casa, era broma. Després... Bueno, Molt bé, següent pista, Maria José. Següent. A la pel·lícula. Ja la saben. és un noi morenet. Molt bé. Un noi morenet que... Va amb un mico. Sembla com un mico, molt bé. Molt ràpida aquesta. He de dir, Maria Molt José, bé, no sé si doncs. ho has vist. Quan hem tret el foc, la Laura Martí ens ha adivinat la pel·lícula. A la primera. Molt bé, Laura. Hola, enhorabona, eh? Que ràpida, sí.
Val, doncs posarem la cançó. Mowgli, molt bé, estan dient el noi de... Mowgli! Els personatges. Mowgli. Molt bé. Toda tu pasión, Op. tal paloma, gritando más, No els he deixat. decidando más, y olvídate de la preocupación. Tan solo lo muy esencial para vivir sin batallar, y la naturaleza te lo da. No quiera que vaya. Molt bé. Molt bé pel Ricard. Molt bé. Següent pel·lícula, vinga. Maria José, que ens queda poc, són i 42. Val, No sé doncs quan està això. fem Vale, una vinga, anem altra. ràpid. Hi ha algú connectat que li agrada molt aquesta pel·lícula. A mi, he de dir que No és poso la meva música, preferida, eh? Un petó. Més petons. Estem avui, amb els petons. Vinga. Petons per tots. Mireu. Un prohibit. Però el què està prohibit? Marta? Que està prohibit, mireu la meva foto. Oh! Aviam, Que no així. podem parlar? I una altra cosa. Què més té prohibit, Maria José? Què més té prohibit? Què més? Ah, que no pot caminar? No pot caminar a la pel·lícula. Ostres. Val, doncs ho té malament, Qui és? Val. Aquests en sabeu o no? Hi ha enamorats, diu la Marta Foses. Molt bé, Marta, hi ha enamorats. Ho Prohibit posaré així per ordre. cridar, molt bé, no pot cridar, no pot parlar. I no Mira, pot... ja ho estan dient. La Illa, Ivan. la Sirenita. Molt bé. Molt bé, Illa. Maria José, són i 44. A quina hora se'ns talla, això? Al 50? Al 50? Ens dona temps de fer un altre? Sí. Molt bé. Vinga, fem la Sirenita. No té cama. Salgas pa' y sueñas con ir arriba. Ens falta el cranc. Sí. Aquest és el millor de la pel·li, És el que més m'agrada. Molt bé. Que causa tant emoció. Jo estic patint pel temps, Maria José, Que estic patint pel temps perquè no ens talli. Sí. Val, doncs, vinga, fem l'última i ja tanquem, llavors. Sí. Vinga, fem una ràpida. Una o dos ràpides, el que doni temps. Vinga. Val. Següent, va, passem. Vinga, passarem els emojis superràpid, val? I així perquè ens doni temps. Està núvol. Núvol? Està Avui no. núvol. Avui fa sol. A la I pel·lícula això? està núvol. Oh, i què surt a la peli? Un És... Ara sí! ratolí. Ara és un ratolí. Però també surt un pallasso. A mi aquest em fa una mica de por, Aquest no ens agrada molt. No, a mi no Un m'agrada pallasso, aquest. aquests no. I què més surt a la peli, Marta? Una carpa d'un circ. D'un circ. Algú sap quina pel·lícula és? Perquè la que traiem al següent ja sí, Està núvol, Molt bé, Marta. Surt la carpa del circ i ens queda... Helena, ho has sapigut. Molt bé. Dumbo, molt bé, Horta. Traiem l'última pista. Teníem aquí... Pom, pom, pom. Ho he posat. El pallasso, molt bé. Dumbo. Molt bé. Molt bé. Maria José, fem l'última molt ràpida, que eren 3.
Sí, Perquè farem l'última perquè a Paideia vam fer alguna semblant. Així que, aviam si està... No sé si està el Sergi per aquí connectat encara. a veure. Aviam. Primera pista, surt un... Oh, què és això? És un home, no? És És jove? un senyor gran, un avi. És gran, ja. I porta, fixeu-vos què porta aquí als ulls. Que aquesta és la pista. Què porta aquí? Ara Ulleres? sí que falta poc. Un avi, amb ulleres, molt bé. Amb ulleres molt bé. i el cabell de color blanc. I a on està aquest avi? A la platja. No, Marta! Això és el que tenim ganes. Això Està és el que tu vols. com nosaltres. On està aquest avi? Igual que nosaltres. A casa. Estan a casa. Molt bé. Val. I I última. surten molts globus a la pel·lícula. Ai, Molt bé. molt bé. Molt bé. Quina pel·li és? Molt bé, Quina pel·lícula Jesús. és? Aviam, tenim Jesús cançons. encertat. Poso la cançó que es coneix. Falten globus. Són molts globus. a Sí, surten. sí, sí. No en teníem. Falten molts. Com a Paideia, us en recordeu que vam fer allò de la capsa amb els globus que volaven? Que xulo. Molt bé. Molt bé, nois. Em sembla que queda un minutet. Bueno, I que doncs... acabem ja. Ens han quedat més, per fer. Potser repetim un altre dia. Si us Us ha agradat o no avui? Perquè encara queden moltes pel·lis de Disney. Tenim moltes més pel·lis encara, que aquí tenim preparats més. Bueno, nois, us trobem Bueno. molt a faltar. Ens ha agradat estar aquí, eh? Que així sembla que ens veiem una estona. A part de les classes per Zoom, aquí sembla que ens veiem. Amb tots. Com molt si bé. estiguessin més a prop. Molt bé. Bueno, doncs res. Que vagi Ens veiem molt bé, abans. que ens tornem a veure aviat i una abraçada Cuideu-vos molt molt. forta. I esteu a casa. Quedeu-vos a casa. Adéu. Un petó. Adéu.